van a ballar. Aquí. Mira Pau, mira el xumet. Ai, que no tenim Aquest sí que ens veurem segur, eh? D'anar allà? La bola se la prepara. Hi ha moments que fan descompte. Són casos familiars. Què posa un cartell? Nosaltres pel camí hem trobat els festes de Sant Josep d'Oriol i Que vindrà a casa. Mira, però hi he vist una bolassa. Dos Ya te la apuntaba ya. Que carinyo. Hi ha molta gent, eh? Vals. Quina sort que hem tingut que fa bon dia i Mira. Explica dos anys del fill. l'Oriol i la Laia. Wow.